Mira dalt. Allà dalt, a la paret de dalt que hi ha. Lego! Què posa? Lego. Lego? Allà hi ha un Lego. Hi ha un Lego, oi? Sí. I saps de què és l'exposició? De Legos. Sí! Anem a una exposició de Legos enormes, gegants. És més, anem a una exposició que diuen que és l'exposició més gran de tota Europa. En sèrio? En sèrio. Doncs hem pagat pasta, no? Hem pagat, però no molt. Em sembla que havíem d'anar a UE. En el 2 és on hi havia els cartells aquests. Ara veurem els cartells. No es veu el Bielet, pobret. Biel! Biel! Oh! Hola! Mira, és aquí, Neo! Mira! Ara posa't, Neo. Más grande de Europa. L'exposició de models construïts amb peces de Lego més gran de tot Europa. Aquesta és l'entrada i el visitarem. Això està a Barcelona, eh? Aquests dies. Qui és aquest? És el Hulk. El Hulk fet de Lego, eh? Ah, està l'Iron Man també. Està l'Iron Man i l'Spider-Man. Però és superbèstia. Mira, què diries que han utilitzat més peces? Per fer el Hulk o per fer l'Iron Man? L'Iron Man. Sí. Més fort, més fort. Fort. La Sagrada Família. I has vist el superavió a l'Air Force One? És l'avió del president dels Estats Units fet amb Lego. Hola, pues estaria guai saber-ho. És una rèplica del de debò, però més petit. Home, no. Pensa que hi ha de cabre la gent, Neo. La cantina i l'alcó mil·lenari. El centre de comandament. Els sables làser. Sí, que són dues coses independents, però dona la sensació... Com si estigués tallant-la. Tallant la gespa. Però realment no està. Que ha d'agafar impuls el Papa Noel. Què has trobat, Neo? Un tren. Es mou el tren? No. És una ciutat de Lego, eh? Els tancs li han encantat, el Neo. Està fent de reporter. Què és reporter? Bueno, com el Tintín. Que fa fotos i investigació. Són tot peces, eh? No és només de la sobre. Txan, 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 txan. Està xulo pels leds, eh? Per això. Qui és aquest? El Yoda! I l'X-Wing Yoda
Darth Maul, R2-D2. Tan, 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 tan. És el Jabba el Hutt. És el Biel. És el Biel. Hi ha morts aquí. Són els que estan lluitant contra aquest, que tots moren. Aquest bitxo, sí, sí. Mira, hi ha un esquelet. Molts esquelets. Aquí és un bitxo gegant que surt del terra, a l'Udun. I et passa la gent. Hi ha una segona part, l'exposició. Ah, sí? Ah. Sí, cap allà, sí, la segona part de la... I aquí estava el Jabba el Hutt veient-ho. Aquí què més hi ha? Hi ha tot de planetes. Ah, els Ewoks! Són els Ewoks! És el món dels Ewoks. Oh, mama! I aquí ja el ve a buscar. Es veu bé, però hi ha el Batman. Mira, hi ha el Batman, que té una foto de Joker i tot aquí, eh? I aquí té el Batmòbil. Batmòbil. Mota. Mira. Lego de Harry Potter. És molt mini, però, és, però representa que és Hogwarts, perquè ja aquí està l'oficina del Dumbledore, això és el banquet. Ja, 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 és molt petit, és molt petit. Encara hi ha una altra part. Sí, hi ha una altra part per aquí, hi ha el Titanic. I aquí hi ha una tercera part. Hi ha molt més. Un esquelet. Mira, i que també fet de Lego. Què és cada cosa? Ah, mira, aquí et diu el que és. Els el crani, com es deien? Clavícula, costelles... Te'n recordes el joc aquell que tenim? Sí. Aquí què hi ha? I això què és? El sistema digestiu. Tots els òrgans. Mira, l'intestí gran és el blau i el vermell és l'intestí tim. I els pulmons. Sí. Sistema respiratori. Mira, això és el que tu tens malament. Sí. És el cor. Aquí, perquè aquí hi ha més peces. Amb els seus quatre compartiments. Perquè aquí hi ha peces. No sé. Aquí hi ha més espai. Menjar, quina gana. Posa típic espanyol. Aviam, això què seria? El fuet. La paella. Ah, el fuet és això. Pa amb tomàquet? Paella, sí, pa amb tomàquet. El whisky. Truita. Què més? El whisky. Olives, no? Això, canapés amb olivetes. El whisky. Els musclos. Això és enorme, eh? És el Capitoli dels Estats Units. Oh my god. USA! USA! Molt bèstia, eh, això? Està passejant el bus. Acaba d'arribar el president dels Estats Units, eh? Mira, aquí, en el cotxe aquest oficial. El negre, la limusina aquesta d'aquí. Sí. I està tothom atent a la seva arribada. I hi ha coses de policia, eh? Carreres. Acabem de dir que no es toca i... És el món de Minecraft. T'he jugat mai. Oh, el típic drac. I aviam si tens aquest que és molt meu. Però això què és? És com un... És un circ. Un circ, no? Un elefant gigant. Apreta aquell botó. Ja veuràs que és espectacular. Què fa, el botó aquest? Ah, mira, gira la Nòria.
havia vist, jo. Els trapezis. Havia vist a la Fran, els trapezistes no els havia vist. Ni un escape room que vam fer amb l'Alicia, el País de les Meravelles, les cartes. Mira, aquí està. Feliç, feliç aniversari a tu, a mi. I mira, el castell de la reina dolenta, la reina de cors. Doncs no ho sé. Mira, aquí està la reina. Aquí hi ha totes les cartes. No ho sé, la veritat. I aquí està la reina i l'Alícia. Ai, mira, hi ha el cuc. El cuc que fumava. Sí. L'Alícia està molt bé. I aquesta és l'Alícia, també, que on està gran, a la casa del conill. Aquí està el conill del rellotge. I el, mira, mira aquí. Batman. Ara, Neo, com t'ha quedat el Batman? Ole! Ara, penja'l. Però penja'l, porta'l allà. Mira. Txan, txan, txan. On te'l poses? Aquí? Ole! M'ha agradat l'exposició de Lego, de grans construccions. És xulo, eh? Això està a Barcelona, o a l'antic Iron City, que ara és una comercial. Hi ha molta gent que va, doncs, 10 euros d'entrada. O sigui, cap de setmana, entre setmana, més barat. Setmana és més barat. Molt, molt Lego de Star Wars, ja. Molt. Hi ha moltíssim. Tota aquesta part d'aquí és Lego Star Wars, o sigui que sí que sou aficionats a Star Wars. Veniu! Apa, digues adéu, Neo. Adéu.